Bé, bona tarda a tots. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda en aquest webinar. El meu nom és Martí Jiménez Mausbach, soc director de recerca de l'Institut Ostrom, think tank independent, nascut l'any 2016 i dedicat a l'anàlisi, la divulgació i la influència per un millor disseny de polítiques públiques i orientat també a la defensa dels drets civils, les societats obertes i l'economia de mercat. El 28 de novembre de l'any 2017, molt abans de la pandèmia i quan podíem organitzar esdeveniments presencials de gran aforament, celebràvem al Palau Robert una jornada sota aquest mateix nom, Casa meva és casa vostra, la regulació de la llar compartida, on oferíem recomanacions de reforma i entre elles la creació d'un marc normatiu específic i adequat per l'activitat de la llar compartida. L'estiu de l'any passat, el 2020, 3 anys després de molt debat, interlocució amb actors implicats, també vam organitzar fa uns anys un Policy Lab a Igualada sobre turisme sostenible i també m'agradaria fer esment al procés engegat per part de la Comissió Interdepartamental d'Economia Col·laborativa, aleshores liderat per l'Anna Merino, directora de l'àrea de regulació de mercats i competència del Departament d'Economia de la Generalitat. Doncs 3 anys després d'aquest procés, el govern finalment aprovava el decret 75/2020 de Turisme de Catalunya, que reconeixia específicament la figura de la llar compartida. Avui volíem reflexionar sobre aquest marc regulador, sobre la necessitat d'instaurar també un marc intel·ligent i procompetitiu de l'economia de plataformes i de la llar compartida en particular, i específicament debatre sobre la nova normativa municipal, és a dir, la possible actualització del Pla Especial Urbanístic d'Allotjaments Turístics, el PAUAT a Barcelona, en les properes setmanes, en els propers mesos. I per fer-ho comptem amb 4 convidats de luxe per donar-nos diverses perspectives sobre aquest assumpte. Comptem amb Marc Real, director de l'Autoritat Catalana de la Competència, l'ACO. Bona tarda, Marc. Bona tarda. Josep Maria Aguirre, professor de Dret Administratiu de la Universitat de Girona. Bona tarda, Josep Maria. Bona tarda. Pere Rossinyol, periodista, contents de tenir-te avui aquí amb nosaltres. Moltes gràcies, igualment. I Concha Vilaplana, anfitriona i presidenta d'Amficat. Bona tarda, Concha. Hola, bona tarda i moltes gràcies. Doncs abans de donar pas al panell i a
el debat. M'agradaria compartir un moment, un parell de diapositives al voltant de l'informe que acabem de publicar des de l'Institut. Confirmeu que es veu bé, si us plau. Sí. Perfecte. Bé, doncs, des de l'Institut Ostrom acabem de publicar un informe analitzant el marc regulador de la llar compartida a Barcelona i també fent un anàlisi exhaustiu de l'estat de la situació normativa a diverses capitals europees. Abans de res, m'agradaria presentar breument de què estem parlant quan parlem de la llar compartida. Estem parlant d'una activitat que ja té més de 2.000 anys d'història. De fet, es remunta a la tradició celtibera i l'anomenat hospitium per part dels romans, però, evidentment, la digitalització recentment ha posat a disposició d'un major nombre de ciutadans gràcies a les oportunitats que ofereix la tecnologia peer-to-peer, la tecnologia P2P, en plataformes com, per exemple, Airbnb. Per tant, del que estem parlant és d'una activitat que ha permès rendibilitzar, en aquest cas, uns recursos ociós, que són les habitacions de les llars, i ha traslladat una activitat que fins ara estava només oferida per part dels establiments hotelers a un gran nombre de ciutadans, en aquest cas de la ciutat de Barcelona. Quin és el context legislatiu català? Doncs considerem la llar compartida com l'allotjament turístic, que és habitatge principal i residència efectiva de la persona titular, i que es comparteix com a servei d'allotjament amb terceres persones a canvi d'una contraprestació econòmica i per a una estada de temporada. Per tant, és important ressaltar que parlem d'una activitat en la qual la persona titular ha de residir en l'habitatge mentre dura l'estada i en el cas català, en el cas del decret 75/2020 de Turisme de Catalunya, parlem d'un període de temps continu igual o inferior a 31 dies. Per tant, crec que és important emmarcar aquesta definició perquè molt sovint en el debat públic es confon el que és la llar compartida amb l'habitatge d'ús turístic i crec que també té implicacions rellevants, sobretot quan parlem, per exemple, de l'impacte en el que podria ser l'accés al lloguer residencial i el debat al voltant d'aquesta problemàtica. Considerem, com deia, que hi ha hagut una manca de comprensió per part de les administracions, en aquest cas en particular per part de l'Ajuntament de Barcelona, sobre el que és el fenomen de la llar compartida. Fins l'any 2020, fins al decret de turisme de la Generalitat, aquesta activitat es trobava en una situació de buit legal, de legalitat. Com comentàvem també, la Generalitat va aprovar el decret que reconeixia específicament aquesta activitat, instaurant a través d'un mecanisme de declaració responsable, però poc després, de fet a finals d'agost de l'any passat, l'Ajuntament decidia suspendre l'atorgament. En el seu cas parlaven de llicències, tot i que, com dic, el marc de la Generalitat parlava de declaracions responsables i establia aquest període de vacatio legis d'un any fins a l'establiment d'una nova regulació. Al gener del 2021, però, l'Ajuntament anunciava una pròrroga de la suspensió de les declaracions responsables i més recentment, a més, establia o anunciava de facto la prohibició específica de la llar compartida a la ciutat de Barcelona amb noves mesures restrictives que, com dic, ens distanciaven de la gran majoria, de fet la totalitat de ciutats europees del nostre entorn. Per tant, aquesta nova prohibició de la llar compartida, a més, es produeix en un context, com sabeu, de la Covid, on l'activitat turística va arribar-se a reduir fins a un 98% a la ciutat de Barcelona i on, a més, segons dades oficials, fins a un quart, gairebé un 25% dels establiments hotelers a la ciutat van haver de tancar. Per tant, una regulació local que no es limita a la verificació per part de l'administració de si l'amfitrió resideix efectivament a la llar i un marc de seguretat jurídica, sinó que opta per la prohibició d'aquesta activitat, diferenciant-se així de la majoria de ciutats del nostre entorn, de fet, com dic, de la totalitat de capitals europees del nostre entorn més proper. Doncs no passaré a repassar, diguéssim, tot el que analitzem a l'informe, simplement per donar-vos una mirada telegràfica del que analitzem en aquest treball. El que fem és una aproximació sistemàtica a l'estat de la situació normativa a 6 capitals europees, en concret Copenhague, Londres, Lisboa, Amsterdam, París i Berlín.
i ara em limitaré simplement a donar-vos algunes pinzellades, crec que són indicatives a l'hora de comparar la regulació que planteja l'Ajuntament amb la d'aquestes ciutats. A Copenhague, per exemple, tots els ciutadans danesos poden compartir la seva llar i obtenir beneficis fiscals de forma progressiva a través de la regulació de la llar compartida. I, de fet, les plataformes estan exemptes de la taxa turística si col·laboren activament amb el govern danès, compartint dades. Aquest és un element interessant. De fet, el Consorci de Turisme i l'Ajuntament de Barcelona acaben d'anunciar la creació d'un hub, d'un data hub, per treballar en l'àmbit de dades al voltant del turisme, i creiem que aquí existeixen oportunitats interessants també de col·laboració público-privada entre les plataformes i les administracions per aprofitar les dades que genera aquesta activitat. El lloguer màxim anual és de 70 o 30 nits, també en funció d'aquesta col·laboració entre les plataformes i el govern, i el fet de conviure o no amb els visitants a la llar doncs depèn del nombre de dies de l'activitat. En el cas de Londres, la taxa turística es recapta a través d'una retenció del 20% de l'IVA sobre el lloguer que es cobra a l'inquilí. El temps màxim per visitant és de fins a 90 dies per any natural i en aquest cas no cal conviure amb els visitants a la llar. En el cas de Lisboa, es recapta la taxa turística a través de l'activitat de la llar compartida i només es requereix una inscripció comunicativa. I, a més, no existeix un període de lloguer màxim anual per a aquesta activitat. A més, queda prohibit operar per un mateix propietari amb més de 9 apartaments per edifici si aquest nombre d'establiments és superior al 75% del nombre de fraccions de l'edifici. A la ciutat d'Amsterdam, que curiosament és un cas que ha aparegut recentment molt i s'ha esmentat per part de la regidora Janet Sanz i, diguéssim, per part del consistori municipal, Amsterdam no prohibeix, com a vegades s'esmenta, la llar compartida. De fet, existeix una regulació per part de la ciutat d'Amsterdam que dona efecte també, en aquest cas, a una llei nacional del govern holandès. Es recapta un 10% de la facturació per estada a partir de la taxa turística i en aquest cas sí que és necessària una llicència i s'estableix un numerus clausus, un nombre limitat de llicències per barri. En el cas de París, també es recapta la taxa turística, 2,30 per persona i nit, però no existeix cap requeriment de registre o llicència, exceptuant el cas de les chambres d'hôtes, que requereix, en aquest cas, l'oferta d'un esmorzar, i aquí sí que és obligatòria la declaració prèvia per part de l'activitat. A Berlín es recapta una taxa turística d'un 5% de la facturació per estada i no es requereix cap llicència o permís a condició que l'habitació llogada no cobreixi més del 49% de la superfície de l'habitatge i en aquest cas tampoc existeix un lloguer màxim anual. Llavors, simplement, després d'haver fet aquest repàs a la diversa normativa existent a les principals capitals europees, veiem, com deia en un inici, que cap ciutat europea prohibeix de facto l'activitat de la llar compartida, és a dir, el poder llogar una habitació en un habitatge permanent per part d'un amfitrió en una ciutat. Si us llegiu l'informe de deteniment, veureu que analitzem els diversos beneficis de la llar compartida per al ciutadà i també per part de l'administració. Avui preferim escoltar els nostres convidats i, per tant, iniciarem el debat per veure també quines són les perspectives dels panelistes al voltant de la regulació, de la propera regulació de la llar compartida a nivell municipal a la ciutat de Barcelona. Per tant, deixaré de compartir les diapositives i començarem amb el més interessant de la jornada, que, com dic, és el debat amb els nostres convidats. Llavors, si us sembla, començaré amb en Marc, que és director de l'ACO, director de l'Autoritat Catalana de la Competència. Marc, com dèiem en un inici, la irrupció de l'economia col·laborativa, l'economia P2P, comporta l'aparició de nous intermediaris, també en el sector turístic, i hem passat d'un model on inicialment l'oferta estava concentrada en edificis i organitzada per empreses del sector
a un model molt més descentralitzat, més atomitzat i organitzat horitzontalment. I, per tant, la meva pregunta és què creus que caracteritzaria un marc regulador intel·ligent i eficient de la llar compartida? Quins problemes heu identificat des de l'ACO per part de l'Ajuntament, és a dir, en relació a la proposta d'actualització del PWAT per part de l'Ajuntament de Barcelona, i si creus que existeixen alternatives menys lesives des de l'òptica de la competència i l'interès general. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, jo recordo que fa això el 2017, quan vau fer la jornada aquesta jornada al Palau Robert, doncs també em vau convidar, us agraeixo la invitació altra vegada per parlar del tema. Com bé sabeu, l'Autoritat Catalana de la Competència, l'ACO, la temàtica dels allotjaments turístics és una temàtica que hem anat seguint molt de prop i que sempre hem mostrat el nostre posicionament en favor d'una regulació que pugui ser més afavoridora de la competència, més proporcionada i que permeti a la vegada també més flexibilitat a determinades activitats econòmiques que cada vegada són més, com deies, més horitzontals i més adaptables a les realitats de cada moment. Malauradament, jo crec que el que podem dir del nou PWAT no difereix molt, entraré en particularitats, però no difereix molt del que ja vam dir el 2017 respecte del PWAT anterior. Allà vam fer diferents informes, en els que, d'una banda, qüestionàvem la manca de justificació o proporcionalitat de les mesures aprovades. Per una banda, qüestionàvem que l'allotjament turístic en habitatge no qüestionàvem que pogués tenir un efecte sobre el preu del lloguer, però qüestionàvem o demanàvem un millor arraonament i una millor justificació per determinar si la mesura que s'adoptava en aquell moment de prohibició o de limitació de números d'habitatge d'ús turístic, si era la més proporcionada o la menys distorsionadora del mercat. Enteníem que en aquell moment el PWAT no justificava prou la necessitat d'aquella mesura o la proporcionalitat, si volem, d'aquella mesura. A la vegada es barrejava la necessitat respecte a la vivenda o al lloguer amb la necessitat de poder limitar o d'intentar controlar la pressió turística limitant l'oferta d'allotjament. De la mateixa manera, en aquest sentit, també qüestionàvem la proporcionalitat de la mesura o la falta de raonament, en el fons, de dir, per què aquestes mesures i no unes altres que puguin ser més proporcionades. I tot això per què? Perquè conceptualment limitar una activitat econòmica i de la manera en què es feia en el PWAT i com es fa en el PWAT, que és amb números clausos, això el que té és, evidentment, un tancament del mercat i amb les conseqüències directes d'augment de preus, possible reducció de qualitat de l'oferta, però, a més, amb la generació d'unes rendes regulatòries pel propi tancament del mercat i la creació d'uns actius i d'uns valors que nosaltres entenem que això és qüestionable o hauria de ser l'última ràtio, arribar a una regulació que generi aquest tipus de rendes i de creació d'actius. És indiscutible observar com, a dia d'avui, tenim operadors que estan gaudint que en el seu dia van tenir una llicència o una habilitació, diguem-li com vulguem, per operar i que estan obtenint unes rendes i, a més, disposen d'uns actius i hi ha altres operadors que no tenen aquest dret. Des del meu punt de vista, des de la nostra òptica, aquestes rendes regulatòries són altament injustes i entenem que les administracions haurien de fer, si la mesura regulatòria és la limitació de l'activitat, s'han de trobar mesures per socialitzar d'alguna manera aquestes rendes regulatòries. En el seu dia ja vam proposar a l'Ajuntament que apostés, i jo fins i tot diria que arrisqués, perquè no és fàcil, però que apostés o arrisqués per adoptar una regulació dinàmica que permetés això, socialitzar aquestes rendes regulatòries. Hi ha una via que és la més evident o la més directa, que és la utilització d'una taxa turística que pot ser variable, que pot ser dinàmica i que, mesurant aquesta taxa turística, aconsegueixes dues coses, recaptar uns diners que es poden destinar després a promoció, a la promoció de l'habitatge i, a la vegada, pujant o baixant aquesta taxa, pots regular també l'incentiu de la demanda, en funció de la demanda, com d'elàstica sigui la teva demanda en
el preu, però pot regular aquesta pressió turística que tant preocupa a l'Ajuntament. Si no es fa via taxa, doncs també proposàvem que es fes mitjançant un sistema de drets, més complicat, més complex, però que entenem que hi entraré després, però que entenem que ha de ser possible, que en ple segle XXI ha de ser possible optar per anar a unes regulacions més dinàmiques i més modernes. I d'altra banda, en el PEUAT també qüestionàvem l'ús d'eines de l'ordenació turística i de l'ordenació urbanística com una eina per regular l'allotjament turístic, quan enteníem que això ha d'anar per la via de la directiva de serveis i ha d'anar i s'ha de regular sota raons imperioses d'interès general que allà es mencionen. Podem entendre que el preu del lloguer i el dret a l'habitatge podria ser una raó imperiosa d'interès general, arribat a l'extrem, o sigui, es podria fer encabre dintre el que diu la directiva de serveis, però semblaria que la pressió turística no entraria dintre aquests criteris. Després hi entraré. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha reconegut que la directiva de serveis no aplica el PEUAT. Tampoc sense entrar-hi en molt més, però sí que és cert que en el cas de la llar compartida, i entenem que és una nova realitat, hi ha característiques noves que s'han de tenir en compte i que s'haurien de valorar. Això que qüestionàvem llavors en el PEUAT, jo crec que ho qüestionem 100% pràcticament tot ara. En relació als mecanismes utilitzats, entenem que si bé la llei de turisme habilita l'Ajuntament de Barcelona a poder regular les activitats d'allotjament turístic en habitatges d'ús turístic i llars compartides, si bé l'habilita a regular això, entenem que l'habilita a posar uns requeriments que estiguin una mica per sobre, que vagin una mica més enllà del que diu l'actual decret de turisme del passat agost, però entenem que no habilita l'Ajuntament de Barcelona a prohibir directament una activitat. I és més, en la nota de premsa que nosaltres vam fer del decret, el passat agost, del decret de turisme, ja dèiem i advertíem que limitar la llar compartida amb la regulació dels usos del sòl, nosaltres entenem que això pot ser contrari a la directiva de serveis, perquè estem configurant l'oferta comercial d'un territori, però és que, a més, en aquest cas, no hi ha un canvi d'usos que pugui justificar l'ús d'aquesta eina. Doncs una mica el missatge que volem donar també és que s'ha de ser molt curós quan s'utilitza la regulació dels usos del sòl, ha de permetre als ajuntaments estructurar una mica l'activitat econòmica de la ciutat, però quan s'entra a configurar l'oferta comercial, doncs allà entrem en riscos per la competència que hauríem d'evitar. En relació a les proporcionalitats o a la necessitat de la mesura del nou PEUAT, una mica ens reafirmem, ens reafirmem amb el que ja vam dir en l'anterior PEUAT. No veiem, ens costa veure la proporcionalitat de la mesura i si ens centrem en la llar compartida, doncs és evident que l'impacte sobre el preu del lloguer o sobre el mercat de lloguer d'habitatges de lloguer a la ciutat de Barcelona, la llar compartida hauria de tenir un impacte molt menor que els habitatges d'ús turístic. Entre altres coses, perquè ha de ser la residència ha de ser lloc de residència i a priori no es pot llogar la totalitat de l'habitatge. Per tant, l'impacte, si el tingués, seria en un submercat, podríem dir, de les habitacions, del lloguer d'habitacions de llarga durada, però no tant en l'habitatge, en el lloguer habitacional. I en qualsevol cas, si això fos així, sembla una mica contradictori prohibir una activitat i permetre'n una altra que té unes externalitats negatives majors. I, per tant, em sembla una mesura desproporcionada o, si més no, discriminatòria. Al final, si comparem les dues activitats, doncs la que té menys externalitats negatives està prohibida i l'altra està permesa. I en relació a la petja o a la pressió turística i a la voluntat de limitar l'oferta per tal de limitar aquesta pressió turística, el que deia abans, entenem que pot ser una preocupació de l'Ajuntament. Tenim les nostres reticències a que això pugui ser una raó imperiosa d'interès general o que es tingui encaix dintre de la directiva de serveis,
però en qualsevol cas sí que el que entenem és que l'anàlisi de la proporcionalitat o l'anàlisi econòmica es fa en el nou PEUAT anunciant, per exemple, doncs, que hi poden haver fins a 670.000 habitatges potencials de llar compartida, ens sembla que no és una anàlisi del tot rigorós. No? Al final, dir que qualsevol habitatge que tingui més de 2 habitacions pot ser un habitatge potencial per oferir serveis de llar compartida, bueno, s'hauria de ser més rigorós, sobretot per després analitzar la proporcionalitat de la mesura. No? Ens estem posant en un extrem, estem prohibint una activitat econòmica, per tant, realment hauríem de tenir molt clar quins són els efectes o els efectes negatius que té aquesta oferta turística, aquesta oferta i que volem corregir. I ens sembla que en el nou PEUAT això continua sense quedar clar. No? I en relació a la regulació dinàmica que us deia abans, doncs aquí entenem que evidentment, sembla sorprenent que després de la pandèmia que hem passat i després de l'impacte que ha tingut sobre el sector hoteler la baixada de la demanda turística, no? Sembla sorprenent que s'aposti, que es creï un nou PEUAT en el que s'aposta pels models menys flexibles i més estàtics d'oferta, pels models hotelers, pels models d'habitatge d'ús turístic, gradualment, i s'arriba a prohibir la llar compartida quan és un model molt més flexible, és un model, entenem que fins i tot podríem dir menys agressiu, però són models que et permeten que el fet de ser tenir menys costos ocults o menys costos enfonsats i ser menys exigents en inversió, són models molt més flexibles i que, per tant, et permeten adoptar aquestes regulacions dinàmiques que dèiem abans, en funció de, no sé, doncs en períodes d'alta demanda de congressos poder augmentar l'oferta, després poder-la reduir sense perjudicar el mercat, sense trobar-nos amb que tenim hotels amb habitacions buides, perquè estaríem parlant de models d'ofertes que són activitats econòmiques que són més flexibles i que, per tant, aquelles habitacions que no llogo turistes les puc llogar, puc fer períodes de llarga durada, puc utilitzar la vivenda per altres finalitats, per tant, són menys exigents en inversió. Per tant, són models més flexibles que ens han de permetre fer aquestes regulacions dinàmiques. En ple segle XXI, en què disposem d'infinitat de dades, abans ho deies, de les dades que disposem. Hem de ser capaços de definir algoritmes d'intel·ligència artificial i hem de ser capaços de regular millor, d'entendre ben bé quins són els impactes que genera una activitat econòmica a la ciutat, en temps real veure aquesta causa-efecte i ser capaços en tot moment i en temps real de poder regular dinàmicament i buscar la proporcionalitat justa entre l'activitat econòmica i els efectes que tenim en cada moment. Queda clar que aquest tipus de regulació dinàmica només és possible si l'activitat que es regula és flexible i hem vist que amb els hotels això no és possible i, per tant, la nostra aposta, diríem, és molt millor anar cap a un model d'aquest tipus. No sabem en el futur què ens separa, no sabem si en períodes d'alta contaminació haurem de, d'alguna manera, també regular la presència o la demanda de turistes i, per tant, haurem de reajustar també l'oferta turística i no sabem si els problemes que ens hem trobat amb la pandèmia es poden replicar d'alguna altra manera en altres situacions i, per tant, necessitem d'aquesta oferta més flexible que ens permeti en algun moment ampliar l'oferta i en d'altres moments reduir-la i tenir aquesta regulació dinàmica. I això, doncs, com deia abans, en ple segle XXI, amb l'ús de dades i amb la intel·ligència artificial, amb les plataformes que agreguen totes aquestes dades, doncs hem de ser capaços de poder-ho aconseguir i anar cap a models de regulació més moderns. Doncs moltes gràcies. Destaco aquesta idea que és important avaluar la necessitat i proporcionalitat d'una nova regulació abans d'implementar una nova prohibició. Has parlat, de fet,
dades de rendes reguladores, en aquest cas de rendes monopolístiques del sector hoteler. De fet, fa uns dies sortia un nou estudi empíric coordinat per Germabel que a partir d'observacions diàries entre 2011 i 2017 doncs, es veu que la moratòria en la construcció d'hotels doncs, va augmentar els preus del sector i, per tant, en aquest cas doncs, es veu la generació d'unes rendes unes rendes regulatòries en el sector turístic. Per tant, és important també analitzar els efectes des del punt de vista de la competència. I després parlaves, molt interessant, el debat vinculat amb l'accés al lloguer. Hi ha un paper de Proserpio del 2018, The Sharing Economy and Housing Affordability, Evidence from Airbnb, on justament destaquen que com més alt és el percentatge de llars compartides en relació a la totalitat de l'oferta turística en un barri, menor és l'efecte observat en el preu de lloguer, justament per aquest element que comentaves, que el propietari segueix sent el resident habitual i permanent en la llar i, per tant, no hi ha un efecte substitució entre el mercat de lloguer d'habitacions turístiques i el mercat de lloguer residencial. Per tant, molt interessant. Gràcies, Marc, per la intervenció i també esperem el seguiment, en aquest cas, dels informes per part de l'ACO sobre l'anàlisi del PWAT. Passant ara al Josep Maria, com dèiem, el creixement sostingut del turisme a Barcelona els darrers anys, també sumat als problemes estructurals justament d'accés al mercat de l'habitatge i també la inexistència de polítiques públiques efectives que contribueixin a resoldre el problema de l'habitatge, doncs ha posat el fenomen de la llar compartida i de l'habitatge turístic al centre del debat públic. I malgrat la llar compartida, com deia fa uns segons, doncs sembla que no tingui un impacte en l'accés al lloguer residencial, la nova proposta de l'Ajuntament prohibeix de facto aquesta activitat. Per tant, m'agradaria preguntar-te quins problemes creus que planteja l'ús, o potser diríem l'abús, del planejament urbanístic, també com deia fa un moment el Marc, com a instrument d'ordenació de l'activitat turística, i també quin recorregut legal li augures a la possible actualització del PWAT, que, recordem, és un pla ja declarat nul per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Bé, bona tarda. Primer de tot, gràcies per l'amable invitació a participar en el seminari. A més, jo crec que d'una temàtica sempre és d'actualitat tot el que té a veure amb la regulació d'usos turístics i l'habitatge, però jo crec singularment en el moment que ens ocupa. I les preguntes són pertinents, són importants i intentaré donar-hi algunes pinzellades. No sé si les respostes definitives, però sí algunes idees. Jo crec que tu exposaves molt bé. En el debat al voltant dels usos turístics es barregen diversos debats. Hi ha un debat sobre els problemes d'accés a l'habitatge, les mancances històriques, estructurals que tenim al conjunt de l'estat espanyol en matèria de política d'habitatge i els dèficits que constatem i que dificulten l'accés d'àmplies capes de població a l'habitatge. I això ens condiciona el debat que posteriorment tenim sobre usos i, per tant, també sobre usos turístics. A tot plegat, hi hem d'afegir que la crisi del Covid-19 no ha fet res més que accentuar aquests debats i accentuar els problemes derivats d'aquests debats, i plantejar la pregunta que es ve plantejant des de fa temps. Realment, el model urbanístic del qual estem dotats dona resposta a les necessitats habitacionals que té la població? És a dir, estem garantint o no estem garantint l'efectivitat del dret a l'habitatge que planteja el text refós de la llei del sòl? I és una mica el debat que tenim al voltant de tot plegat. I, per tant, jo crec que és important tenir-ho en compte perquè, si no es té en compte aquest paràmetre, difícilment es pot donar una resposta òptima al que estem plantejant. Tot plegat, i hem de també posar sobre la taula altres elements que condicionen i distorsionen el debat. Tenim un lobby hoteler molt poderós que condiciona també el debat regulador sobre els habitatges d'ús turístic, no desenganyem-nos, com és evident també que hi ha una sèrie d'externalitats negatives, sobretot en aquells barris en què hi ha major concentració, major pressió turística, això que es coneix com el fenomen de la turistificació, que acaba creant un cert rebuig social a la implantació d'alguns d'aquests usos. Per tant, tenim diversos elements que ens condicionen el debat i crec que és important tenir-los d'alguna manera sobre la taula. Bé, què s'ha fet fins ara en aquesta matèria? Jo crec que hi ha hagut dos grans vies, d'alguna manera, des de l'àmbit municipal per abordar la regulació dels usos turístics. Per una banda, tenim tota la regulació que han intentat desplegar alguns ajuntaments
mitjançant ordenances municipals, que d'alguna manera intentaven incorporar majors exigències al desenvolupament d'aquestes activitats, fins i tot desvirtuar els règims de declaració responsable o comunicació prèvia. Hi ha un informe, em sembla que és del 2014 de l'ACO, que posa justament de manifest alguns d'aquests elements i que, de fet, com una utilització inapropiada d'aquestes ordenances municipals per intentar desvirtuar, primer, règims jurídics que estan absolutament definits i, segon, matèries que en alguns casos requerien d'habilitació normativa que no tenien. I tot plegat, la jurisprudència, primer dels Tribunals Superiors de Justícia, després del Tribunal Suprem, ha anat desmuntant aquesta possibilitat d'utilització de l'ordenança municipal com un instrument limitador d'aquest tipus d'activitat. Quina és l'altra via? L'altra via és la via urbanística, que a mi em sembla la via natural per regular els usos. La regulació d'usos és un monopoli de l'urbanisme i, per tant, és a l'urbanisme que li toca regular aquests usos. Jo crec que aquí hi ha algunes sentències importants del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en relació a alguns dels temes que plantejava en Marc, que és la relació entre la directiva de serveis i l'urbanisme, la capacitat de l'urbanisme d'intervenir d'alguna manera en la regulació d'activitats econòmiques quan hi ha raons imperioses d'interès general que ho justifiquen. I tenim alguns precedents importants i crec que és important posar sobre la taula. En primer lloc, queda acreditat per part del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que és possible establir limitacions territorials a les activitats econòmiques quan hi hagi raons que ho justifiquin i sempre i quan es respectin uns principis que són sagrats, no discriminació, necessitat i proporcionalitat. I, per tant, en les memòries d'aquests documents urbanístics es justifiqui tots i cadascun d'aquests paràmetres. Però és possible limitar territorialment activitats econòmiques. I crec que tenim encara un altre precedent jurisprudencial, aquest molt més recent, és d'aquest setembre, del 22 de setembre de 2020, en què el Tribunal de Justícia de la Unió Europea entra a valorar una regulació específica sobre els habitatges d'ús turístic, en aquest cas a la conurbació urbana de la ciutat de París, en què, per una banda, se sotmetia l'obertura d'aquests habitatges d'ús turístic al règim d'autorització i, per l'altra, s'establien limitacions a l'obertura d'aquestes activitats i fins i tot s'arribava a condicionar l'obertura d'activitats a la posada a disposició en el mercat de metres quadrats d'habitatge en un altre espai. Bé, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va dir, escolti'm, aquest tipus d'activitats està sotmès a la directiva de serveis, però la limitació d'aquest tipus d'activitat sigui mitjançant el règim d'autorització, sigui mitjançant l'establiment de limitacions addicionals, està justificat com a raons imperioses d'interès general, atenent a què? Doncs atenent, diguem, que la protecció de l'habitatge i de la política d'habitatge de protecció oficial i de la lluita contra la pressió immobiliària justifica l'intervenció pública en aquesta matèria. Per tant, aquest és un precedent importantíssim, un precedent que ja ha sigut incorporat a la jurisprudència espanyola a través de dues sentències del Tribunal Suprem, una de novembre d'aquest any passat en relació a una modificació del Pla General de Bilbao sobre la regulació d'habitatges d'ús turístic i una de molt més recent, de gener d'aquest any, en relació al Pla Especial d'Habitatges d'ús turístic de l'Ajuntament de Barcelona de l'any 2016. I ras i curt, què ens diu el Suprem? Diu, escolti'm, l'Ajuntament està plenament legitimat per entrar a regular mitjançant l'urbanisme aquest tipus d'activitats. Per tant, tant el Tribunal de Justícia de la Unió Europea com el Tribunal Suprem habiliten com a l'eina òptima per regular sigui els habitatges turístics, sigui les llars compartides, els instruments urbanístics. Per tant, aquesta és una premissa important perquè, a més, els precedents són molt recents i són molt clars, tant les sentències del Suprem com la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Dit això, es pot fer mitjançant l'urbanisme tot? Doncs la resposta és no. No es pot fer tot, hi ha limitacions, són limitacions clares i, a més, tenim precedents també molt immediats. És a dir, els PUAT, com tu mateix exposava, tenen una llarga tradició quasi històrica a la ciutat de Barcelona. La primera regulació de l'allotjament turístic data dels Jocs Olímpics, però s'han anat succeint en el temps, primer, diguem, en districtes molt concrets i, posteriorment, amb caràcter general al conjunt de la ciutat. Quines són una mica el resum de tot plegat? Escolti'm, s'admet per part de la jurisprudència del TSJ i també del Tribunal Suprem que és possible limitar la implantació d'habitatges d'ús turístic mitjançant tècniques clàssiques de l'urbanisme, com és la zonificació o la densitat, això és el que actualment està fent el POUAT, però, en canvi, no és possible incorporar requisits desproporcionats o regulacions turístiques que són impròpies de l'urbanisme mitjançant un pla urbanístic. Per tant, podem zonificar, però no podem inventar-nos requisits desorbitats, diguem, per crear obstacles per l'accés, diguem, a aquest tipus d'activitats econòmiques.
També important, no podem eliminar títols existents si no els indemnitzem. Aquest va ser un motiu que va justificar l'anul·lació en anteriors ocasions, diguem, del PEUAT. I, finalment, és fonamental justificar l'adopció de qualsevol d'aquestes mesures també en termes econòmics. Recordem que l'estudi econòmic financer ha sigut el motiu definitiu per al qual la darrera versió del PEUAT 2017 va decaure, com havien decaigut les anteriors, i en aquest cas ja avanço una de les conclusions. Aquest cop l'Ajuntament ha posat èmfasi en aquest aspecte justament per evitar, diguem, recórrer de nou en un motiu de nul·litat del document. Per tant, a la primera pregunta, jo crec que el planejament urbanístic és l'instrument òptim per abordar aquesta matèria i, en canvi, la regulació mitjançant ordenança és un instrument impropi, ineficaç i que, a més, és un cul de sac, no porta enlloc. Ara bé, a la pregunta quin és el futur que té l'actual PEUAT, és una bona pregunta, també, una pregunta que segurament ens plantegem molts de nosaltres. Permetem fer una prèvia, que crec que és important. L'Ajuntament de Barcelona és una mica una punta de llança, innovant en algunes matèries, sobretot el que té a veure amb la regulació urbanística, o amb l'utilització de noves figures de planejament, sense anar més lluny. La modificació de la reserva del 30% d'HPO en sòl urbà consolidat, que es va aprovar fa uns anys, és molt innovadora, però, evidentment, quan innoves tens riscos. I els riscos és que tothom vingui o que tinguis algun tipus d'externalitat negativa, en el cas de la reserva del 30%, que no s'atorguen llicències. Ho escoltàvem aquest migdia a la ràdio mentre anava en cotxe. Les llicències previstes inicialment a la memòria no són les que s'estan atorgant actualment. Per tant, hi ha una limitació en el mercat que a priori és conseqüència d'aquesta normativa. Per tant, està bé innovar, innovant, diguem, s'avança. Ara bé, hem de ser molt conscients que aquest tipus d'innovacions poden tenir externalitats negatives, poden afectar la seguretat jurídica i poden condicionar el mercat, sigui en la regulació turística, sigui, diguem, el mercat immobiliari en caràcter general. Anant a la pregunta concreta, que és quins poden ser els eventuals problemes que es plantegin en via contenciosa, si no se solventen prèviament en la tramitació administrativa d'aquesta darrera versió del PEUAT. Bé, la primera i fonamental, pel que ara ens ocupa, que és les llars compartides, és que no estem parlant d'una regulació limitativa d'aquesta activitat, sinó que estem parlant d'una regulació que prohibeix aquesta activitat amb caràcter general. És una prohibició absoluta. És a dir, no és que no permetem les llars compartides en els barris amb major concentració turística, que eventualment podria estar justificat, sinó que no permetem aquesta activitat a cap lloc de la ciutat. I aquestes prohibicions de caràcter absolut tenen molta mala peça al teler en via contenciosa, no només en la regulació d'activitat turística, sinó en qualsevol tipus de regulació d'activitat econòmica. I, de fet, tenim ja prohibicions absolutes del lloguer d'habitacions en altres regulacions, el precedent canari, el precedent gallec, van ser tombats pels seus tribunals superiors de justícia i va ser confirmada aquesta prohibició pel Tribunal Suprem. Per tant, els precedents en prohibicions absolutes d'activitats econòmiques acaben malament. Segona consideració. En la memòria se'ns diu, perquè finalment qualsevol limitació d'activitat econòmica es pot justificar en termes de necessitat, en termes de proporcionalitat, en termes de no discriminació, però s'ha de justificar. I què es diu a la memòria? Escolta, mira, és que no necessitem les llars compartides perquè els habitatges d'ús turístic existents, recordem que a Barcelona hi ha 9.000 llicències actualment vigents, ja cobreixen les necessitats d'aquesta matèria i, a més, no volem posar major pressió als habitatges. Bé, quin és el problema? El problema és que, si bé és cert que en el moment en què un habitatge d'ús turístic surt del mercat habitacional i es trasllada al mercat turístic, suposa, diguem, una pèrdua, en fi, d'un habitatge que respongui en aquesta funció primordial que és les necessitats habitacionals de la població, no es correspon al mateix supòsit amb les llars compartides, perquè recordem que l'actual regulació vigent a Catalunya en matèria de llars compartides exigeix amb caràcter essencial que sigui el domicili habitual de la persona que resideix allà i a més hi resideixi. Per tant, escolti'm, un pis que es dedica a llar compartida és al mateix temps la residència d'algú. Per tant, no estem traient del mercat un pis. Per tant, en aquest punt de l'argument no funciona la justificació de la memòria. Segona qüestió. Jo crec que no hi ha una valoració correcta de l'escenari turístic que ve en els propers mesos. De fet, la valoració de l'escenari turístic post-Covid es resol amb una afirmació tipus no hi ha mostres de signes de recuperació, punt. I, per tant, com que tot és incert, val més prohibir-ho. Bé, escolti'm, no, el que tenim per davant mostra signes de recuperació clares i, de fet, tots els experts
diguem, en això hi ha un cert consens, ens expliquen que en els propers anys de caràcter immediat tindrem un boom turístic. Per tant, hi haurà moltes ganes de viatjar fruit, diguem, d'aquesta contenció que hem hagut de fer imperativament l'últim any i mig. Per tant, no hi ha una correcta motivació d'aquest element i, per tant, tampoc hi ha una justificació en termes de proporcionalitat de si s'ha de limitar o no aquesta activitat, atenent a que, eventualment, podem tenir major pressió turística. Un altre element que tampoc es pondera des del meu punt de vista, escolti'm, també s'afirma en el document que en el futur els entorns turístics segurs serà els que desitjarà la gent. De fet, en els propers anys és molt probable que el turisme es mogui en funció, diguem, de la seguretat mèdica que representin determinats destins. Què és més segur en termes de seguretat mèdica? Allotjar-te en un habitatge d'ús turístic o en un habitatge en què només hi ha una única persona o en un allotjament amb múltiples persones i, per tant, més probabilitat de contagi? És una bona pregunta. Jo crec que estaria bé, diguem, que s'hagués posat algun tipus d'èmfasi en aquest aspecte. Un altre element que a mi em sembla també molt qüestionable, que justifica en la memòria, és que, escolti'm, no es creu ponderat o permetre l'obertura d'habitatges d'ús turístic. Per què? Doncs perquè no es pot garantir el control d'aquest tipus d'activitats econòmiques atenent a que es tracta de domicilis de persones que resideixen. Protegir constitucionalment el domicili només es pot autoritzar l'entrada mitjançant autorització judicial. I, per tant, com que no es pot exercir el control, doncs no les autoritzem. Bé, jo crec que la premissa també és errònia. L'entrada en qualsevol domicili requereix d'autorització judicial en qualsevol dels casos, sigui o no sigui el domicili d'una persona. I, per tant, l'argument tampoc funciona des d'aquesta perspectiva. A part que prohibir una activitat econòmica perquè tu dius que no tens instruments de control, sincerament, és a dir, si aquesta fos la premissa per prohibir activitats econòmiques, doncs potser les prohibiríem totes, és a dir, amb l'argument que no tens mecanismes suficients de control. Darrer argument, exclusivament pel que fa a les llars turístiques. En el document de la memòria hi ha una sèrie d'objectius d'aquest document. I dius, escolti, no, miri, aquest document obeeix a la necessitat de la mixtura d'usos, d'afavorir el dret a l'habitatge, de preservar la qualitat de l'espai públic, d'evitar distorsions en la convivència ciutadana, d'afavorir la mobilitat, d'atendre la diversitat morfològica i garantir el desenvolupament econòmic. Bé, les llars compartides no són habitatges d'ús turístic. La gent que resideix en una llar compartida, òbviament, la gent que viu allà perquè és casa seu, serà la primera que voldrà garantir, diguem, la convivència, no en relació al conjunt de veïns, sinó dintre casa seva. D'altra banda, i això es posa de manifest en aquest estudi que teniu vosaltres publicat des de l'Institut Ostrom, aquest tipus de visitant segurament també obeeix a un altre perfil, que fa una despesa econòmica a l'entorn del barri important, que segurament tampoc genera les externalitats negatives que poden generar altres grups o altres perfils de turistes que poden fer ús dels habitatges d'ús turístic. Per tant, sincerament, és a dir, jo crec que d'alguna manera, com ho podríem resumir? Jo crec que aquest document, aquesta memòria del PEUAT, està molt ben justificada d'alguna manera per intentar la limitació d'habitatges d'ús turístic, però que està intentant fer entrar en calçador la prohibició de les llars compartides amb arguments idèntics que no funcionen. És a dir, no podem utilitzar els mateixos arguments per prohibir les llars compartides que els habitatges d'ús turístic. I, per tant, en els termes en què això està construït ara mateix, jo crec que no es respecta ni el principi de necessitat ni el principi de proporcionalitat, que són principis essencials de la jurisprudència europea als efectes de limitar activitats econòmiques. Dit tot plegat i anant un pas més enllà, jo crec que el PEUAT presenta altres problemes i altres vicis. De fet, fixem-nos que, amb caràcter general, també pel que fa als habitatges d'ús turístic, ens està articulant l'exigència, està reforçant l'exigència d'aquest informe previ a l'obertura de nous habitatges d'ús turístic, que en el fons no és un informe, sinó que és una autorització encoberta que, a més, diguem, ha creat un règim molt més restrictiu, que funciona quasi com una limitació de facto de petició de nous informes, que crea un règim de patrimonialització de drets, en definitiva, que crea obstacles excessius a l'obertura d'aquestes activitats. No fa falta molta argumentació per justificar-ho, perquè s'arriba a dir en aquest document que, escolti'm, que aquell que demani un informe pot estar durant mesos o anys sense que ningú més en pugui demanar un altre. Per tant, amb aquest simple argument es demostra que això està operant com un topall real. Per tant, jo crec que el PEUAT, en els temes que ara mateix estan redactats, planteja aquests problemes pel que fa a aquest mecanisme autoritzatori encobert, pel que fa a la prohibició absoluta d'habitatges d'ús turístic, pel que fa
una dubtosa adequació des d'aquesta perspectiva a la normativa catalana d'allotjaments turístics. Recordem que hi ha una habilitació, certament, a la Llei de Turisme de Catalunya perquè l'Ajuntament de Barcelona reguli en el marc de les seves competències aquestes activitats, però no ho ha fet, està en l'àmbit urbanístic, està en seu urbanístic i, per tant, aquest no és el moment d'entrar a regular activitats turístiques, això ho ha de fer mitjançant ordenança. I, per tant, tot plegat que ens porta, que jo crec que té vicis importants i que, per tant, segurament tornarem a tenir contenciosos i és molt possible que tornem a tenir l'anul·lació de tot plegat. De cares a futur, i amb això acabo, jo crec que comparteixo l'argument d'en Marc, la necessitat d'una normativa molt més dinàmica, adaptativa. Jo crec que està justificat que l'Ajuntament de Barcelona limiti títols d'allotjaments turístics, però, dit això, que no està justificat és que creï règims de monopoli. No pot ser que les activitats econòmiques només les puguin fer aquell que oportunament va demanar un títol no sé quin any. Per tant, si vols limitar títols, has de garantir també un mercat en què hi hagi lliure concurrència. Per tant, si volen limitar títols, que això està justificat, que ens ho admet la jurisprudència, anem un pas més enllà, garantim pública concurrència en l'accés a aquests títols, limitem temporalment la temporalitat d'aquests títols i, per tant, intentem avançar cap a aquesta regulació més dinàmica que apuntàveu fa un moment. Moltes gràcies, Josep Maria. Crec que has traslladat una molt bona valoració des de l'àmbit jurídic de la previsible actualització del PWAT. Recomano en aquest sentit també la publicació recent del Josep Maria a la revista d'Estudios de la Administración Local y Autonómica, la regulación municipal de las viviendas de uso turístico, soluciones a través del urbanismo. Destaco també la idea que has comentat de és important ponderar la neutralitat competitiva i no discriminar, en aquest cas, la llar compartida, que és quelcom paradoxal, perquè, com bé dius, en l'estudi econòmic financer es justifiquen tota una sèrie de restriccions que també aplicarien segurament al sector hoteler o en el dels habitatges d'ús turístic i que, de fet, en el cas de la llar compartida, segurament les externalitats són molt menors i, per tant, aquesta ponderació de restriccions no es fa en la normativa. I també la idea que és l'administració, en tot cas, la responsable, la càrrega de la prova recau sobre el legislador i, per tant, no es poden prohibir activitats per potencials il·lícits o per la incapacitat de l'administració d'efectuar un control sobre una activitat econòmica. Per tant, també comparteixo plenament aquesta idea. De fet, jo recordo una intervenció fa uns anys en una sessió de la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència on es parlava que, diguéssim, també fent referència al poc recorregut que li veus en la via contenciosa, que activitats econòmiques prohibides de facto, a part del tràfic d'estupefaents al nostre país, no hi ha gaires activitats prohibides com a tal i, per tant, és bastant curiós que ara es vulgui prohibir l'activitat econòmica de la llar compartida a Barcelona i és bastant inaudit i, de fet, inexistent al nostre entorn europeu. De fet, seguint en aquesta línia, molt sovint sentim, tant per part de formacions polítiques com també per part de mitjans de comunicació, i vinculant també a una idea que comentava el Josep Maria, es vincula el lloguer d'habitacions turístiques a conceptes com especulació, massificació, gentrificació. I, per tant, m'agradaria preguntar-te ara tu, Pere, quines idees errònies creus que han impregnat el debat públic al voltant de la llar compartida? Per què l'Ajuntament, si consideres que hauria de tenir una aproximació més receptiva envers aquesta activitat i per què? I com creus també que la llar compartida pot contribuir a un model turístic més cívic, més integrador i més sostenible? Gràcies també per convidar-me en aquesta xerrada. Jo crec que l'origen de tot això és aquesta confusió entre els pisos turístics i la llar compartida, que són dues figures que no tenen pràcticament res a veure. Jo no vull entrar ara a valorar els pisos turístics perquè tampoc no sóc un expert i no sé fins a quin punt són responsables o no de moltes de les coses que se'ls atribueixen. El que sí sé és que globalment s'equiparen i, per tant, la llar compartida passa a tenir, aquí ho ha dit tant el Josep Maria com el Marc, totes unes externalitats tremendes, equivalents a les altres, quan, a parer meu, no només no en tenen cap, perquè s'ha parlat que potser en tenen algunes, jo t'asseguro que no soc capaç de trobar-ne cap, sinó que, a parer meu, poden ser fins i tot una ajuda per molta gent, òbviament, i, per tant, per afrontar aquests problemes que no els vull en absolut minimitzar. És més, m'agradaria fins i tot començar per dir que la identificació d'un problema polític com la gentrificació
el dret a la vivenda, a l'habitatge, són de primeríssima magnitud i que, a més, considero que els poders públics tenen l'obligació d'intervenir per combatre aquests problemes gravíssims i que, per tant, fan molt bé de fer-ho. El que estem debatent aquí és què contribueix a combatre la gentrificació i què, en canvi, pot ajudar a reduir-la, la gentrificació, l'especulació i, per tant, el dret a la vida, a una vivenda, a un habitatge digne de la majoria de gent. I aquí crec que hi ha una confusió que no et sé explicar l'origen. Si hagués d'especular, diria que hi ha un desconeixement inicial que a partir d'aquí ja costa molt de destravar, que probablement es retroalimenten, però com que això és pura especulació, tampoc no ho entenc, perquè si un analitza fredament, s'adona perfectament que estem parlant de fenòmens molt diferents i que un contribueix a combatre aquests grans problemes que hi ha i l'altre potser, jo no hi entro, però potser ajuda o contribueix a augmentar-los. Fins i tot jo aquí soc potser més radical, entre cometes, que el que ha dit en Josep Maria, perquè deia potser les zones més massificades tindria un sentit, més massificades turísticament. Jo fins i tot penso que no, que fins i tot en aquestes zones el paper de les llars compartides ajuda a que no hi hagi parcs temàtics o barris només per rics en què només la gent amb molts recursos o únicament destinat al turisme més massiu pugui viure-hi. I això és el que a mi em fa pensar que hi ha una gran desconnexió entre alguns responsables polítics o mediàtics respecte a la vida quotidiana de molta gent, perquè la realitat, les constitucions o les lleis poden dir el que vulguis. La Constitució soviètica garantia una pila de drets, era tot mentida, naturalment. Doncs aquí hi ha una gran disparitat entre el que es proclama i la realitat quotidiana de molta gent. Si tu vius en un barri i vols viure en el centre i resulta que t'enfrontes amb un mercat laboral en què els treballadors, els salaris dels treballadors no paren de caure i, en canvi, els pisos de lloguer i qualsevol pis no paren de pujar els preus i tu vols viure al centre, què pots fer? Si no arribes, pots marxar, i això és la gentrificació, i anar-te'n a un barri o a les afores. Però, potser complementant una miqueta, pots seguir vivint on vius i no deixar pas a que un ric vingui a instal·lar-se en el centre o que a partir d'ara només estigui tot orientat en el turisme. Ho dic això també repassant cada una de les suposades externalitats que no només no les sé veure, sinó que, insisteixo, crec que contribueixen a acabar amb la gentrificació. Les externalitats més comuns que es diuen, i abans el Josep Maria les ha anat repassant una per una, doncs és això, treus del mercat de lloguer. No treus del mercat de lloguer perquè tu hi vius. I, per tant, si tu marxes, potser sí que això ho llogarà un ric que vindrà només a passar-hi, un rus que vindrà a passar-hi l'estiu. I, en canvi, tu hi vius. I tu hi vius vol dir que dones vida al barri. I quan ve algú que tu aculls a la teva llar, li expliques que el mercat és aquí, que els restaurants de proximitat o on tu vius quotidianament són allà, i, per tant, hi ha un flux de clients normals, diferents dels purament que busquen els llocs purament turistitzats, restaurants o serveis, que jo no entro a discutir la seva legitimitat, però que estan pensats únicament per atendre turistes, bars on només van turistes, etc. Si hi ha gent normal vivint als barris, doncs també hi ha comerç normal, teixit normal, econòmic i social. I, per tant, una manera de poder sobreviure, perquè jo entenc l'esquerra que vol millorar les condicions dels salaris, però la veritat és que no pugen els salaris i vol controlar els preus de lloguer, però la veritat és que no els controlen. I, per tant, mentrestant, potser aquests complements, amb aquests requisits de la llar compartida, que l'informe que has explicat, i també la normativa de la Generalitat precisen prou bé, un màxim de 2 habitacions, hi has de viure tu, en fi, posem tots els requisits que es vulguin, que siguin lògics, però que clarament vagin orientats en aquesta via de llars compartides clarament diferenciada del que són els pisos turístics. Per tant, una externalitat, treus dels preus de lloguer i, per tant, pugen els lloguers. No, perquè hi vius. Contribueixes a la gentrificació? No. Gràcies a que tu pots fer això, no hi ha gentrificació. Ni per tu, que no te n'has d'anar a un altre barri, ni pels comerciants normals que no volen reinventar-se únicament atenent turistes.
sorolls, festes, també ho ha dit el Josep Maria, si tu estàs vivint allà, evidentment, el primer que vols és dormir i descansar. I, per tant, és impensable que es munti una gran festa a costa teva, no? Per tant, no se m'acut ni una externalitat i se m'acudeixen bastantes vies per poder contribuir amb aquesta gran prioritat que jo crec que és legítima que tinguin els poders públics, que és lluitar contra la gentrificació i contra l'especulació i a favor de que als barris hi visqui la gent de la ciutat i que no siguin únicament parcs temàtics dedicats al turisme. Com que és tan evident, si t'hi dediques mínimament i prestes atenció i vius, em costa entendre d'on surt aquesta confusió. La veritat és que hi és. La confusió és evident, estem fent aquest seminari, tots ho sabem, però no acabo d'entendre quina és la raó que justifiqui més enllà, diguem, de potser no voler baixar del burro, no ho sé perquè estaria especulant, que es permeti mantenir aquesta enorme, diguem, malentès que equipara les llars compartides amb els simples, amb una cosa completament diferent que són els pisos turístics. Moltes gràcies, Pere. Crec que és molt interessant les reflexions que has compartit, sobretot vinculades amb les possibles externalitats fins i tot positives que pot tenir la llar compartida en relació a altres activitats turístiques en termes de congestió, gentrificació, accés al lloguer residencial, la idea aquesta de la mixticitat d'usos en el centre urbà. De fet, és una idea que connecta amb el concepte del procomú o commons o comuns, que és una idea de Elinor Ostrom, de fet, on el propi anfitrió del lloguer conviu amb el visitant i, per tant, això té un impacte positiu en el teixit comercial local, a tot el que és convivència i civisme en l'entorn al voltant de la llar compartida. Per tant, bé, molt interessant les reflexions. També has comentat aquesta desconnexió total, absoluta, entre el que és el legislador i, en aquest cas, la realitat de l'activitat, i justament això em va molt bé per donar peu a la nostra propera convidada, que és la Conxa Vilaplana, presidenta d'Amficat, que és l'Associació d'Amfitrions de Llars Compartides de Catalunya, que representa a les persones que de manera no professional comparteixen la seva llar o una segona residència amb viatgers de tot el món. I després de molts anys de treball, com dèiem, finalment la Generalitat va reconèixer la llar compartida com una activitat no professional en el decret de turisme 75/2020 el passat estiu del 2020, però, com dèiem, l'Ajuntament pretén prohibir aquesta activitat fent ús de les seves competències municipals. Per tant, Conxa, les preguntes serien quines són per vosaltres, com a anfitrions que viviu de primera mà aquesta activitat, les conseqüències d'una potencial prohibició pel vostre col·lectiu i quina seria la vostra reclamació a les formacions amb representació al consistori i que, de fet, algunes d'elles ens acompanyen avui en aquest seminari. En primer lloc, moltes gràcies per donar l'oportunitat que els anfitrions tinguin veu aquí i moltes gràcies també a tots els ponents perquè tot el que han dit em treuen a mi discurs també. Des d'Amficat nosaltres vam fer durant el mes de març i abril del 2021 vam dur a terme un estudi per conèixer quin és el perfil mitjà de l'amfitrió de la llar compartida de Barcelona. Vam crear aquestes preguntes per saber quina era la situació professional, l'econòmica i la social dels anfitrions i també com afectava la situació del Covid i com podria afectar una prohibició total de les llars compartides, com està proposant l'Ajuntament. Ens vam basar exclusivament en les dades que es desprenen d'aquesta enquesta i hem tret un perfil mitjà dels anfitrions i que ens diu que per al que fa a la unitat familiar podem concloure que a la llar hi viuen d'una a dues persones i que són majors de 45 anys i normalment sense fills a càrrec seu actualment. Només una d'aquestes persones de la llar treballa i cobra un voltant de 1.200 euros al mes. Majoritàriament són propietaris de l'habitatge i destinen uns 900 euros per pagar la hipoteca. Així que els hi queden uns 300 euros per a les seves despeses per passar el mes i per a l'alimentació i el transport.
també és important recalcar que ningú d'ells compta amb ninguna ajuda de l'administració. Això ens genera a tots una situació de vulnerabilitat que fa que la gent amb la llar compartida hagi trobat una solució per poder pagar les seves despeses. Pràcticament la totalitat de les enquestes posen que una o dues habitacions estan a disposició dels viatgers. Les llars compartides s'ofereixen l'habitació amb un temps de 15 a 20 dies per mes. Això vol dir que la casa no està ocupada tot el dia, tot el mes, i que podem disposar d'una intimitat a la llar i també, en cas de necessitat, disposar d'aquesta habitació. Els ingressos que demostren les enquestes és que reben sobre uns 800 euros bruts al mes, on s'han de treure les despeses que genera el rebre aquests visitants, més els impostos que es paguen amb l'IRPF anual. Al context actual de la pandèmia, la gran majoria han vist reduït a la meitat o quasi a zero aquests ingressos derivats de compartir la llar, amb la qual moltes persones han tingut que abandonar les seves cases i buscar-se unes altres alternatives. Si definitivament es prohibeixen les llars compartides a Barcelona, la gran majoria de persones del nostre col·lectiu confirmen que tindran problemes per arribar a final de mes i una tercera part declara que perdria aquesta llar. Llavors, una de les coses que m'ha cridat molt l'atenció és el que ha dit el Pere sobre el tema de la bombolla immobiliària i sobre els lloguers que hi havia a la ciutat de Barcelona. Jo creiem que molts de nosaltres sortim de la crisi del 2008, que era la bombolla immobiliària, que vam perdre les empreses, vam perdre la feina i ens vam trobar amb un increment del preu de la vivenda que va fer que aquesta crisi derivés amb aquesta pèrdua. Llavors, els lloguers són cars perquè els pisos són cars i els pisos són cars perquè surten d'aquesta bombolla. Fent-nos pagar els que compartim la llar amb una prohibició farà que nosaltres perdem les nostres cases també. L'altra pregunta, una altra cosa que també és important és que la regulació de les llars compartides no hauria de vulnerar el dret fonamental de milers de les famílies que podem tirar endavant amb els nostres propis recursos i que la regulació tampoc vulneri el dret del lliure mercat i de la competència. És a dir, que no ajudi als grans lobbies que fan que possiblement nosaltres no puguem compartir la nostra llar. En definitiva, nosaltres demanem que aquesta regulació vetlli per al benestar dels ciutadans i ens faciliti unes normatives que siguin burocràtiques i de fàcil aplicació. Que la regulació també ens permeti decidir en qui tenim que compartir la llar, és a dir, nosaltres som llars compartides, no som habitacions turístiques. La llar compartida està regulada amb un decret que diu que, amb un decret inclòs amb el PEUAT, amb el qual reconeix que les estades tenen que ser inferiors a 31 dies. Quan l'Ajuntament parla d'habitacions turístiques,
parla de més de 31 dies. Llavors hi ha algú que no lliga. O sigui, les llars compartides menys de 31 dies és el que hauria d'estar regulat i les habitacions turístiques que ells parlen, més de 31 dies ja està regulat per la LAU. Moltes gràcies, Conxa. Crec que és molt valuós el testimoni també per il·luminar el que és veritablement el perfil d'un amfitrió de llar compartida, perquè sovint en el debat polític i mediàtic es parla d'una realitat que no és la vostra i, per tant, esperem en aquest sentit que hi hagi millor i més interlocució també amb l'administració local perquè sàpiguen qui està compartint la seva llar per, com dius, complementar la seva renda o pensió en un context, a més, com sabem, per la Covid bastant complicat. Comentàvem pel xat si es poden fer preguntes i, de fet, és el que m'agradaria convidar-vos ara. Tenim uns 5-10 minutets per un parell de preguntes, per tant, us convido a tots, si en teniu alguna, o bé plantejar-la incorporant-vos amb el vídeo o simplement la podeu escriure en el xat i jo la transmetré als panelistes. Mentrestant, si us sembla, jo puc anar plantejant alguna per començar. Tant el Marc com el Josep Maria heu parlat de la necessitat, que és un continu en aquest país, d'apostar més per una regulació més dinàmica, més flexible, més ex post, que no una prohibició de facto, diguéssim, ex ante d'un bon principi. Si poguéssiu desenvolupar una mica més aquest concepte de la regulació dinàmica, com ho plantegeu en el cas concret de la llar compartida o dels habitatges d'ús turístic? Pot ser, Marc, si et sembla. I mentrestant esperem que es vagin incorporant noves preguntes en el xat. Sí, bàsicament, jo una mica el que... Són dues idees, És la regulació dinàmica per poder-se adaptar a la realitat de cada moment, no? Hem tingut la realitat de la Covid, després tenim realitats de pics de demanda, de demanda turística quan tenim els congressos, el Mobile World Congress, si tornem a l'època pre-Covid, tenim fluctuacions de la demanda i, per tant, no té sentit que facis una regulació estàtica en temes de llicències en el que hi ha només uns operadors molt determinats, uns números clausos que poden operar. I, per tant, la regulació dinàmica ha de servir també per adaptar-se a això. Jo posava un exemple de fluctuació de la demanda, no sé, jo què sé, en el futur ens podem tornar a trobar amb un altre Covid o ens podem tornar a trobar, això, amb temes de contaminació, que no poden volar els avions o no poden venir els vaixells i no podem tenir turistes i, per tant, necessitem regular l'oferta també en funció que l'oferta es pugui adaptar. Jo ja no dic regular-la, però que es pugui adaptar a aquesta realitat. I és evident que els habitatges d'ús turístics i sobretot la llar compartida és evident que són activitats que es poden adaptar més fàcilment a la realitat de cada moment que no pas als edificis d'hotels. I després hi ha una altra realitat que és davant del fet d'haver de limitar aquesta activitat i aquestes rendes monopolístiques que dèiem abans que es generen. Llavors, hem de socialitzar-les, hem de distribuir-les bé entre tots els operadors. El que no pot ser és que perquè haguem de limitar l'activitat se'n beneficiïn uns, perquè tenen uns drets adquirits de no sé quan. Això no pot ser i el que hem de fer és una regulació que sigui capaç de distribució d'aquests béns. La més fàcil és una taxa. Jo diria que el més directe és la taxa pigoviana, això ja està inventat i aquí hi ha poca cosa a crear, taxa pigoviana i ja està. Si no es vol anar per la taxa pigoviana, perquè evidentment també té les seves conseqüències i no pots regular l'activitat, però no pots anar sempre a nivells màxims o et pots posar a nivells de taxa turística molt elevats que també fan que vingui un determinat tipus de turista, és igual. Si no volem anar a temes de taxes, ho deia el Pere, hem d'anar a veure com distribuïm aquestes llicències, que siguin concurrencials, limitem-les en el temps i que siguin dinàmiques. No cal que siguin en la visió de 5 anys, 10 anys. En la llar compartida, els habitatges, la inversió és més baixa que en un hotel i, per tant, aquestes llicències poden ser molt més... La temporalitat d'aquestes llicències o d'aquestes habilitacions per operar pot ser molt més dinàmic. Gràcies, Marc.
Ai, sí, disculpa, Josep Maria, que si em permets, crec que hi ha una persona a l'audiència que vol plantejar una pregunta i si vols després enllaces també amb el comentari. Deixa'm veure si... Aviam si ens escolta. Salvador? Sí, se'm sent correctament. Sí, perfecte, gràcies. Val. Doncs mira, me va perfecte, bueno, molt agraït per la jornada, perquè em sembla molt interessant, i em va perfecte que em donguis pas abans del professor Aguirre, perquè, bueno, jo per feina em dedico a assessorar a diversos ajuntaments, molts d'ells turístics, en aquest cas de la demarcació de Tarragona, i estan molt pendents, fins i tot aquells que no són turístics, del famós 4 d'agost, de l'ordenança de Barcelona, etc. No? Jo us agraeixo molt, fins i tot, i podem compartir les bondats que s'han dit aquí respecte a les llars compartides. Però deixeu-me fer la pregunta que es fan molts ajuntaments o el temor que tenen molts ajuntaments en aquest aspecte, que és precisament el tema del control, que ha dit el Josep Maria Aguirre, o s'ha parlat aquí del control, de que si l'entrada o no l'entrada a domicili, i el fet de que el que fa por és el frau de llei en la llar compartida. És a dir, podem compartir les bondats a banda de pressions de grups d'interès, fins i tot dels propis apartaments turístics o hotelers, no? Però és el frau de llei i faré una pregunta molt senzilla. Com evita un municipi que una llar compartida d'algú esdevingui un apartament turístic en aquest sentit? Jo agafo algú que té necessitat de vivenda, fins i tot sense pagar-li absolutament res, i l'empadrono a una persona sola, o fins i tot a dues, els empadrono en el domicili que sigui, faig llar compartida i allí s'estan d'una manera continuada. Entenc el que deia el Pere Rossinyol respecte a la diferent tipologia de qui la pugui ocupar, no? Però el que fa una mica de por és això, de que fugint d'un monopoli es pugui arribar amb un altre monopoli, en el sentit de fer llar compartida quelcom que no és ni tan sols una llar, perquè simplement hi haurà algú allí empadronat que hi anirà a fer la neteja o a fer l'endreç que sigui cada X dies, mai sempre més de 31, que és el que s'ha dit aquí, i ja està. I aquest és una mica el temor que hi ha. I qui se n'hauria d'encarregar d'aquest control i quines eines eficaces hi hauria de control per garantir que es fa un ús correcte de conformitat al decret d'aquestes llars compartides. Gràcies. Bé, és una bona pregunta. De totes maneres, el frau existeix en caràcter general, diguem, a altres activitats. Per posar un exemple, en matèria d'habitatge d'ús turístic, l'Ajuntament de Barcelona té regulades 9.000 llicències, però l'Institut Nacional d'Estadística aquest agost passat, és a dir, en plena crisi de Covid-19, va calcular, diguem, mitjançant l'accés a les plataformes de comercialització d'habitatges d'ús turístic, que a la ciutat de Barcelona hi havia 17.000 ofertes d'habitatge d'ús turístic. És a dir, que com a mínim, en plena crisi del Covid-19, hi ha 8.000 pisos turístics il·legals que més s'anuncien en plataformes. És a dir, per tant, el frau existeix. El frau existeix no només amb les futures llars compartides, sinó en aquest. En relació a la pregunta que formulava, jo crec que aquí hi ha diverses opcions, però una, d'òptima, va vinculada justament a la forma com es comercialitzen aquests pisos, a la possibilitat, per exemple, de col·laborar amb aquestes webs, diguem, amb l'obtenció d'aquesta informació, amb la recaptació que s'obté de la taxa d'ús turístic o no, amb la possibilitat de limitar, per exemple, com succeeix en d'altres ciutats, en el número de dies que es pot utilitzar aquesta fórmula de la llar compartida, limitar el nombre d'hostes, és a dir, en la línia de la regulació dinàmica que apuntava en Marc. I d'altra banda, escolti'm, que necessitem un ordre judicial per accedir a una vivenda no impedeix que es pugui personar l'inspecció i acreditar, diguem, primer, si hi ha col·laboració o no d'aquell que ostenta el títol, si no hi ha col·laboració, és una eventual infracció de la normativa i, per tant, això pot donar lloc a un expedient disciplinari i a la revocació del títol sense tenir ni tan sols d'accedir a l'habitatge. Per tant, tenim mecanismes a la normativa, diguem, per exercir
per exercir els controls sense necessitat, diguem, d'entrar dintre el domicili. Evidentment, home, en la mesura que puguem tenir la col·laboració de les plataformes, doncs seria molt més òptim a l'hora de tenir un control, diguem, i a més d'obtenir les dades reals d'afluència en aquest tipus d'activitats. Per tant, jo crec que tampoc fa falta, diguem, imaginar-se moltes coses. El que passa que tinc la sensació que en fi, que hi ha més poca altra cosa en tot plegat, amb la sensació aquesta que dèiem de l'efecte 4 d'agost. És a dir, què passarà el 4 d'agost? S'inundarà tot el país de llars compartides? Perquè és una bona pregunta. És a dir, escolti'm, l'Ajuntament de Barcelona està impulsant aquesta modificació de planejament, però jo ara mateix no tinc constància que gaires més ajuntaments del país ho estiguin fent. Per tant, probablement veurem l'efecte de les llars compartides més enllà de Barcelona i tindrem oportunitat de veure realment si es produeixen o es produeixen aquest tipus d'eventualitats. M'agradaria afegir un parell de coses molt breus també, perquè el frau de llei, com ha dit el Josep Maria, pot passar tot arreu. Qui sap que un hotel no és en realitat un bordell, etcètera. I en aquest cas concret, no acabo d'entendre el terror del suposat frau, que sempre és molt dolent el frau, però estem parlant d'una cosa de 2 habitacions, de 2 persones, segons el marc general de la normativa de la Generalitat, i en el pitjor dels casos no acabo de veure el benefici de muntar tot un gran frau amb això, perquè empadronar algú, anar per una cosa que són 2 habitacions. No em costa d'entendre el frau, no és com si, jo què sé, a l'autopista només es pot anar a 120 o a 130. Hem d'assegurar que ningú vagi a 190 abans de permetre que algú entri a l'autopista. Em costa entendre aquesta dinàmica. Entenc que existeix perquè s'ha fet una pilota interessada de provocar el pànic, el frau de llei, com si allà es poguessin fer la seca bestiesa. Però el marge real, si un ho mira fredament, no pots fer ni la seca bestiesa. No et surt a compte. És un frau grotesc, si de cas. Si organitzes tot un tinglado per enganyar quan només hi ha 2 habitacions, doncs segurament és que no et surt ni a compte. No té massa sentit. Pere, i si em permets, escolta'm, poder el que aconseguirem és que algú tingui habitatge, perquè si resulta que hem d'empadronar algú, diguem, allà, escolti'm, allò és casa seva, per tant, aquell senyor es podrà quedar a viure allà amb tota la tranquil·litat del món, És a dir, que el que comet el frau poder s'enganxa els dits en tot plegat, És a dir, jo, sincerament, em costa també personalment una mica d'imaginar aquest tema. I, en canvi, el que veig és que hi ha un frau real de 8.000 habitatges turístics a la ciutat de Barcelona l'agost passat, que, escolti'm, que tenen noms i cognoms i domicilis concrets, perquè s'anuncien en plataformes i sobre aquests senyors no s'actua. Ho dic perquè abans de prohibir alguna cosa, anem a utilitzar les tècniques normatives que tenim per intervenir sobre el que està fraudulentament en el mercat. Queda clar, moltíssimes gràcies. De debò que m'heu fornit d'arguments per donar amb alguns regidors o alcaldes o alcaldesses temorosos del tema. Agraït. Jo volia afegir una cosa amb la pregunta del Salvador, i és que 670.000 vivendes que hi ha a Barcelona, no totes tenen disponibilitat de tenir una habitació per posar-la en una plataforma, i no tothom està disposat a obrir les portes de casa seva per rebre a una persona que no coneix. O sigui, és una mida que és temporal. És una necessitat que tenim en aquests moments i que el que intentem, sobretot que som majors de 50 anys, és salvar les nostres vivendes per no perdre-les al final de la nostra trajectòria. Estem parlant d'això, no estem parlant d'un negoci. I és impossible 670.000 llars compartides a Barcelona, però impossible. Que tampoc sabem les que hi ha ara. O sigui, la realitat de la llar compartida, les persones que tenen aquesta necessitat, com que no hi ha un registre, podem parlar d'hipòtesis. Podem dir, l'Ajuntament diu 7.000. Ningú ho sap. No poden comptar els anuncis, perquè un anfitrió pot tenir 3, 4 o 5 anuncis amb diferents fotografies fent la seva pròpia habitació, amb la qual cosa no es poden calcular els anfitrions que hi ha aquí a Barcelona ciutat.
Sí, gràcies, Conxa. De fet, hi ha un comentari interessant en aquest sentit de l'Oriol Companyon que comenta que amb la col·laboració amb el cens municipal i en cas de ser llogater, amb els contractes de l'Incasòl, efectivament es podria ajudar a controlar el possible frau de llei. I ara donaré pas a una darrera intervenció abans de col·laborar al webinar del Dylan. Aviam si aconseguim connectar-nos. Hola, Dylan, ens sents? Hola, bona tarda. Em sentiu ara? Sí, gràcies. Què tal? Moltíssimes gràcies pel webinar i la xerrada, molt interessant, de veritat, amb la participació de tots els ponents. Jo sóc advocat, l'advocat de l'associació ACABA, que és Afectats pel conflicte entre l'Ajuntament de Barcelona i Airbnb, on s'han vist molts procediments sancionadors incoats a les residències habituals de les persones quan encara hi havia un buit legal en aquest sentit. De fet, sí que els 8.000 habitatges que constaven, que comentava Josep Maria sense llicència, en principi sí que han rebut tots un procediment de cessament d'activitat i un procediment sancionador. Això és la informació que tenim després de realitzar una consulta d'informació i transparència i en tots els casos la multa ha sigut de 60.000 euros totalment desproporcionada. Volia fer dos comentaris molt ràpids. Un al respecte del comentari que ha fet el company al respecte del frau i què passarà si s'empadrona la gent i després no està vivint, perquè crec que a la normativa actual que s'ha aprovat al decret està el requisit d'estar físicament present a l'habitatge mentre es lloguen les habitacions. M'agradaria preguntar-vos com veieu aquest requisit, perquè sí que és veritat que és de molt difícil control i pot portar, crec, molta inseguretat jurídica a l'hora d'incoar procediments. A més, tenir l'obligació d'estar presencialment a l'habitatge mentre llogues una habitació, no sé quin alcance pot tenir, de veritat. El que està fent l'Ajuntament de Barcelona és, quan va fer una inspecció presencial i no està el resident, aixeca un acte d'inspecció conforme no està el resident i ja té un motiu per incoar un procediment i després defensa. I d'altra banda, l'altre comentari que volia fer al respecte del nou PUAT i la prohibició d'habitacions, no sé si teniu coneixement de què faran les plataformes si continuaran anunciant habitacions, perquè això no tenen l'obligació, crec, segons una sentència del Suprem que diu, en un cas semblant de HomeAway, que són prestadors de servei de la informació i no tenen obligació de verificar el contingut dels anuncis. Per tant, si continuen anunciant habitacions, hi haurà molta inseguretat i és molt possible que l'Ajuntament obri procediments d'una manera automatitzada. Llavors, com heu comentat que és molt necessària la col·laboració de les plataformes, què passa si no col·laboren, com han fet fins ara amb el conflicte amb l'Ajuntament, i continuen anunciant? Quines maneres hi ha, si no és per la via de la legislació turística, que les plataformes compleixin amb els requeriments legals per evitar que s'acabi sancionant els costes? Moltes gràcies per aquesta xerrada. No sé qui vol començar amb la resposta. Potser Josep Maria? Sí, a veure, jo crec que en la primera part, el que diu actualment la regulació del decret d'allotjament turístic és que la persona titular ha de residir en l'habitatge mentre es dura l'estada. El concepte de residència no és equivalent a permanència 24 hores en l'habitatge, sinó que el concepte residència és un concepte, per exemple, desenvolupat per la legislació fiscal i vol dir senzillament que estàs dormint allà i que vius allà. És a dir, no que t'hi mantens de forma permanent durant 24 hores. Per tant, aixecar un acte en el qual senzillament no s'ha trobat la persona en aquell moment en el domicili, home, em sembla
em sembla realment, diguem, que té dubtós futur, no? Aquest expedient sancionador si només es fonamenta en això i no pot demostrar d'alguna altra manera, diguem, que aquella persona resideix en un altre lloc, entre altres motius perquè es podria tornar a personar en el mateix domicili en hores diferents, diguem, per intentar acreditar la presència o no del seu titular durant aquella estada, no? I en relació al segon tema que planteges, és una mica més, sí, crec que és més complex, no m'atreveixo a ser molt taxatiu sobre això, però entenc que si les plataformes continuen comercialitzant un producte, diguem, que no té cobertura jurídica en un determinat municipi, doncs crec que poden ser eventualment objecte d'expedients sancionadors, sí, crec que sí. El que passa que és veritat que, és a dir, s'ha de veure fins a quin punt no té cap obligació. Sí, és veritat, el que passa que fixa que és un producte molt concret, està comercialitzant habitacions, és a dir, no està comercialitzant, diguem, allotjaments turístics, sinó habitacions, que és un producte concret i prohibit. Per tant, es pot plantejar un problema important per a aquestes plataformes. Moltes gràcies, Josep Maria. No sé si a algú li agradaria afegir algun comentari més. Si no tancarem ja. Bé, doncs, moltes gràcies a tots els panelistes, també a tots vosaltres per assistir a aquesta jornada. Crec que ha estat molt interessant, molt enriquidora. Crec que hem pogut traslladar una mica les perspectives de futur pel que fa al nou marc normatiu de la llar compartida de Barcelona. Simplement, de manera molt sintètica, molt telegràfica, m'agradaria destacar 4 idees que s'han anat comentant. La primera, la necessitat, efectivament, de motivar una intervenció pública amb els criteris de necessitat, proporcionalitat i no discriminació. Crec que molt sovint s'opten per prohibicions, en aquest cas, a més d'una activitat econòmica molt concreta, sense avaluar els efectes i sense tenir en compte, en aquest cas, els criteris d'una regulació econòmica eficient i de la competència en el mercat. Recupero també la idea d'apostar per una regulació més dinàmica, ex post, que tingui en compte la demanda fluctuant en el temps i, en aquest cas, per exemple, en una pandèmia i, en aquest cas, la llar compartida ofereix oportunitats que no ofereixen altres activitats o altres oferents en el sector turístic. La idea de la col·laboració público-privada, en aquest cas entre les administracions públiques, les administracions locals i les plataformes, tant en matèria de dades com en matèria de la recaptació de la taxa turística, és quelcom que ja s'està fent a ciutats europees, com poden ser Copenhagen, per exemple, però també en el nostre entorn més proper, per exemple, a Andalusia, a la ciutat de Sevilla, per exemple. Per tant, en aquest cas, no sé fins a quin punt l'Ajuntament de Barcelona hauria de tenir una posició més propositiva i més oberta a aquestes col·laboracions, tant amb les plataformes com amb els prosumidors, en aquest cas amb els anfitrions de la llar compartida. També la idea molt important de que si existeix efectivament un problema d'accés a l'habitatge i d'accés al lloguer residencial, que l'administració i el govern no deleguin o no externalitzen la responsabilitat, en aquest cas, als anfitrions, als particulars que lloguen la seva llar, que lloguen, en aquest cas, habitacions de la seva llar durant períodes de curta durada per complementar la seva renda. Si falta habitatge de lloguer social en règim de protecció oficial, si falta oferta tant pública com privada en el mercat de l'habitatge i en el mercat del lloguer residencial, doncs no sembla lògic que l'administració pública traslladi la responsabilitat als anfitrions esgrimint que aquestes habitacions haurien d'estar a disposició de persones en risc d'exclusió residencial quan, diguéssim, l'analogia o la comparativa no es sosté. I finalment, també recuperant la idea que comentava la Conxa, entendre quins són els perfils dels anfitrions de la llar compartida, que hi hagi una millor interlocució entre les administracions i els anfitrions perquè aquesta desconnexió entre el món polític o el debat públic al voltant d'aquest conflicte i el que veritablement estan vivint els anfitrions, qui són els anfitrions i quina és la problemàtica a la qual aboca aquesta nova regulació si el PUAT s'acaba actualitzant i s'acaba portant a la pràctica en les properes setmanes, doncs crec que també és important que es produeixi aquest diàleg. Per tant, moltes gràcies als 4 per acompanyar-nos. Gràcies també a la 50ena de persones que més o menys s'han anat connectant al llarg d'aquesta hora i mitja i ens veiem a la propera. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu, bona tarda. Adéu.